Y me puse a jugar a la Nintendo y a comer cereales sin parar. Hasta que un día, tras 3 años y medio, las cajas se terminaron y comprendí al fin que era libre. Cuidaremos de vosotros. Trabajaréis en la cocina y os pondrán en la misma celda. ¿Qué cojones? A lo mejor incluso va a ser divertido. Europa és un caos. Hi ha milions de persones que fugen d'un lloc a l'altre. Fugitius, refugiats, excriminals nazis. Hi ha sectors ocupats per forces diferents, cadascun amb ordres diferents. I a ningú se li permet sortir. Però... sé que hi ha permisos especials per raons humanitàries. No. No ho sento. Els ciutadans italians encara no se'ls permet viatjar a Alemanya. Paz, tomas demasiados medicamentos y no todos bajo prescripción médica, tú lo sabes. No me gusta lo que estás haciendo con Liz, no me gusta que tome una pastilla cada vez que tú tomas una. Por favor. ¿Por qué siempre tienes que ser tan hiriente? Además, esta mañana todavía tenía fiebre. Déjalo ya, basta. Las pastillas te anulan, los medicamentos hacen que no seas tú. Bebes demasiado. Basta ya, Paz. Venga, olvidemos todo esto y vámonos a cenar de una vez. No. ¿No hay cena? No hay cena, ¿no? ¿Ves por qué te lo digo? Jo volia fer les coses bé. Ser un bon pare, un bon company, un empresari d'èxit, un home respectat. Passar-ho bé, ajudar els altres. Toca oca i tiro perquè em toca. No n'he sabut més. He anat sempre a la meva puta bola. Pensant massa en mi, no he calculat les conseqüències dels meus actes. Em pensava que era una persona generosa. I ara resulta que sóc un cony d'egoista. M'hagués agradat tant poder... M'hagués agradat. Jo volia. Ets presoner del llenguatge, amic meu. Tinc un dubte. Si causa la posada és un cop sense tirar o dos? Juga una estona. Almenys mentrestant no morirà ningú. Pau, aquest és un dels nostres més grans tresors. Llegeix-lo amb atenció, tens temps. Tracta-la amb cura. Perquè aquest llibre són les nostres arrels. I és el més gran orgull per un poble. Ah, i recorda, els millors somnis són els que tenim desperts.